El bon temps de dissabte al matí ha fet que molts roquerols omplissin els carrers del municipi, de manera que tant els floristes com els llibreters han assegurat estar satisfets del dia. Els llibres d'autors mediàtics han estat els més venuts, però també ha triomfat la novel·la històrica. Entre els vianants hi havia qui descobria la Diada per primer cop. I love it. It's nice. It's always nice to celebrate love and yeah, I think it's a beautiful thing. Yeah. A Cànoves i Samalús han celebrat Sant Jordi a ritme de gitanes. La plaça de Sant Mus s'ha engalanat per celebrar la Diada amb parades de llibres i roses i les danses tradicionals catalanes que ha ofert una vintena de balladors de l'Esbar Dansaire de Llinars del Vallès. Aquesta és la imatge de la Garriga el dissabte al matí. Floristes i llibreters han treballat en un ritme frenètic per atendre els veïns que han sortit al carrer a la cerca de llibres i roses. Per la seva banda, enguany el Partit Socialista del municipi no ha muntat cap parada, però sí ha fet la tradicional plantada de rosers. La Núria Albó, els parterres que hi ha a tota la carretera nova, quan va governar, va posar rosers a tots els parterres que van haver-hi. Per manca de manteniment es van anar morint i nosaltres vam decidir que volíem recuperar això. Els primers anys vam decidir posar els mateixos parterres i recuperar aquests parterres que hi havia a tota la carretera nova i després vam començar a plantar altres espais de la Garriga. El sol també ha fet acte de presència a Caldes. Els llibreters anaven atrafegats venent sobretot llibres infantils, mentre que la majoria de roses que han venut els floristes ha estat la tradicional rosa vermella. Tots els col·lectius deien estar contents de com anava el dia i han assegurat que ser dissabte els ha afavorit les vendes. Quan és entre setmana, venen sobretot a partir de les 5 de la tarda i no sempre podem atendre a tothom, mentre que fa un parell d'anys ens va tocar per Setmana Santa i no hi havia ni 10, de manera que no vam poder vendre. A més, ens va ploure, va ser un any terrible. Però aquest any bastant bé, la gent, doncs això, aprofita que fa bon dia, passeja i, vulguis o no, alguna cosa compren. És millor, es veu que hi ha més gent al carrer, no és un dia laboral, surten amb els nens i, a més, avui, de moment, fa bon dia. De moment, millor. L'amenaça de pluja ha fet que les parades d'aigua freda optessin per tornar als establiments ja a primera hora de la tarda. Tot i així, el degoteig de gent que les ha visitat ha estat constant. Enguany hi havia qui per primer cop feia una tasca doble, la d'escriptora i també la de llibretera. Em considero més aviat periodista, però sí que he tret un llibre sobre la història, sobre les històries de la gent més gran d'Aigua Freda, és un recull periodístic, com deia, i estic molt contenta, fa molta il·lusió doncs, tenir un llibre a la parada i és un orgull. La pluja i el vent han acabat arribant a mitja tarda a Granollers. Tot i això, la porxada no ha deixat de ser un formiguer des de primera hora del matí i les floristeries i les llibreries en prou feines han donat a l'abast. El matí ha sigut molt espectacular, suposo que perquè, a part de que feia molt bo, doncs la gent ha pensat que potser a la tarda no seria tan així, no? I nosaltres el que pensem és que potser a la tarda no serà, bueno, ja s'està fent un temps una mica així, però que el resultat i el resum, ahir la tarda també va ser bo, doncs serà un Sant Jordi important, eh? El gremi de llibreters i de floristes preveien mantenir les vendes de l'any passat. Per tant, es calcula que aquest Sant Jordi s'han venut entre 6 i 7 milions de roses i prop d'1,5 milió de llibres.